Ràdio Vilablareix presenta La notícia positiva, de la mà de Rosa Anticó. La CIA a l'ombra veu Catalunya com un possible futur estat. Un informe de l'agència Stratfor, destapat per Wikileaks, situa l'independentisme català al nivell d'Escòcia i per sobre del basc. L'empresa privada d'espionatge Stratfor, més coneguda com la CIA a l'ombra, situa Catalunya al grau 3 en una classificació de regions secessionistes en què el nivell 5 és per a zones que ja són de facto independents, i el quart defineix els territoris on o bé hi ha violència independentista o pot esclatar en qualsevol moment. Així ho determina un informe fet per un grup d'analistes que consta entre els correus electrònics interns de la companyia multinacional, obtinguts per Wikileaks i als quals ha pogut accedir el diari Ara. L'informe sobre el secessionista analitza 35 zones, bàsicament europees, i situa Catalunya com a exemple de grau 3, un nivell en què l'independentisme és un objectiu declarat, però la regió no farà servir la violència per aconseguir-lo. De fet, entre els 5 milions de correus electrònics que els activistes d'Anonymous van aconseguir accedint als servidors de Stratfor i van cedir a Wikileaks, n'hi ha molts en què s'analitza la realitat política de Catalunya i, especialment, l'evolució de l'independentisme.